anys, eh? Això és l'any. Després se va omplint, ja veuràs, conforme se'n va d'estar, la gent se va omplint. Thank you.
no, Per aquí no podíem passar.
passat. Jo no caigui ara. Si cau ara, l'última que bona tarda a tots, benvinguts a l'Església de Sant Magí. En primer lloc, gràcies als portants de l'aigua per haver-nos ofert amb el seu esforç i el seu sacrifici aquesta aigua que anem distribuint i al mateix temps que és aigua, és també aigua que fa protegida per l'influència de Sant Magí. Per tant, és una aigua que té una finalitat especial i és una aigua que encara potser que pel paladar no sigui massa perfecta, té unes virtuts, jo diria, espirituals perquè inclouen la benedicció i l'ajuda de Sant Magí i fa que aquesta aigua, per dir-ho així, tingui unes propietats, jo diria, espirituals més intensa per l'aigua habitual. Per tant, gràcies als portants de l'aigua per aquest oferiment. I en segon lloc, també ho diria a tots els que esteu aquí participant, que veritablement sapiguéssiu acceptar aquest do que ens fa Sant Magí de la seva aigua, que la sapiguéssim també guardar, la sapiguéssim respectar, la sapiguéssim venerar, perquè a través d'ella Sant Magí es comunica amb nosaltres. Per tant, repeteixo, gràcies als portants de l'aigua per aquest oferiment. Invito a tots a que feu ús d'aquesta aigua perquè tindrà la protecció de Sant Magí i també dir-vos que aquí a la capella veureu sempre un recer per comunicar-vos amb Sant Magí i a més també veureu tota una sèrie de records que van referència a la seva vida. Per tant, disfruteu, gaudiu de l'aigua de Sant Magí, gaudiu de la seva casa i que ell, la seva companyia, companyia de Sant Magí, us acompanyi sempre. Per tant, gràcies per la vostra assistència, que Sant Magí us protegeixi sempre a través de l'aigua de la seva benedicció. Que pas, sigueu benvinguts i aneu-vos en pau. Infants que estan aquí asseguts amb els respectius pares passen a recollir la seva petita botelleta perquè estan guanyant. És una veritat.
piedras.